Hola, què tal estem? Avui és el dia del llibre i com no podia ser d'una altra manera, eh, vaig a parlar-vos de llibres, però de llibres que podreu trobar a la biblioteca de Godella, que estaran allí, i no vos els vaig a llegir, sinó que vos els vaig a contar. Heu vist que tinc ací tres objectes, un nap, i per això us contaré este llibre, El nap gegant, amb il·lustracions de César Barceló i publicat per Andana. Us contaré d'este llibre de La volta al món en 8 contes, La princesa i l'estrella, il·lustrat per Paco Jiménez i publicat per Tàndem. I també us contaré una versió molt diferent, en realitat, però bueno, d'on va eixir este llibre, que és el meu últim llibre, que es diu El rei que va ficar les seues filles en 3 gerres. I vaig a començar llevant aquestes coses d'ací i deixarem només el nap. Sí, ni de roca, és a les 6. Te veig per ara. Molt bé. Però primer vaig a fer com faig sempre en les contades que jo faig, que és un cric-crac, que és una cosa que fan els contadors americans quan comencen a contar. Quan ells diuen cric, és que escolten, contesten crac, i a l'inrevés, quan diuen crac, és que escolten, contesten cric. De manera que feu-ho a casa també. Quan jo diga cric, vosaltres crac, i a l'inrevés. Vale? Vinga. Cric, crac, crac, cric, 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 crac, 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 cric, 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 crac, crac, cric. Clar que sí. Això ho fan per 2 motius. El primer, perquè tot el món estigui concentrat i sàpiga que la història va començar, i el segon, com una espècie de paraules màgiques per obrir la porta dels contes, perquè els contes obrin una porta a un món fantàstic en el que qualsevol cosa, per increïble, per rara, per estranya que vos parega, pot passar. I per això, en totes les llengües del món, n'hi ha paraules per a obrir la porta dels contes. Hola, Tatiana, hola, Maria. I en castellà diem havia una vez, en francès diuen il était une fois, els anglesos diuen once upon a time, en àrab diuen كان يا مكان فهذه من زمان. Els italians, que són molt exagerats i manegen molt les mans, diuen c'era una volta. En una llengua africana, que és el bua, comencen les contes dient mayem, mayem. I en una altra llengua africana, el xiulà, comencen dient foló, foló. I en valencià comencen dient això banariera, bon viatge, fas a la cadernera, per exemple. I començarem així. Això banariera, bon viatge, fas a la cadernera, que hi havia un vellet que tenia una casa enmig de l'horta, en aquest tros d'horta tan bonic que queda entre Burjassot, Godella, Borbotó i Carpesa, per ahí, una alqueria. I el cas és que aquell vellet, al costat de la seva casa, de la seva alqueria, tenia un hortet. I en aquell hortet cultivava tota classe de coses. La primera cosa que feia només alçar-se era obrir la porta. S'alçava molt matinet. Encara no havia eixit el sol. I aleshores obria la porta i començava a cantar una cançoneta per a aquells que era el sol, que feia sol, solet, vinem a veurem, sol, solet, vinem a veurem, que tinc fred. I quan deia tinc fred, ho havia calculat per a que el sol haguera eixit per la mar, li enviara un raig de sol al nas, ping, ell se'l notara calentet i diguera, hora de treballar. I se n'anava ahir al seu hortet, que el tenia al costat de casa, on cultivava tota classe de coses. Creïlles, tomàquets, cebes, albergines, carxofes, carabasses, melons, alls secs, alls porros, alls tendres, tota classe d'ells. Li agraden molt els alls. I també xirivies i naps. I a totes les seues verduretes les regava, les adobava, que no és posar-los oli i vinagre, que això també és adobar, però adobar també és ficar-los abono. I els cantava perquè a les verdures, a les plantes, els agrada molt
que els canten, i es cantava, per exemple, mira si he corregut terres, que he estat en Alfarrasí, en Bellús he anat saneta, en el Genovés i ací. En el Genovés i ací, mira si he corregut terres. Ole! Perquè a les verdures ja us dic que els agrada, i a les plantes, molt que els canten. I després de cantar, d'adobar, de regar, de birbar, que és llevar les males herbes, els deia a totes les seues plantes. I ara creixeu i feu-vos ben grans. I les tomàques, les cebes, les albergines, les carxofes es feien de la grandària que s'havien de fer. Però un nap es feu. Bueno, alceu les mans, i així farem una miqueta de gimnàstica. Mireu, alceu les mans, es feu gran. Obriu-les un poquet més, enorme. Obriu-les tot el que pugueu sense ficar-li el dit en l'ull el que teniu al costat. Es feu gegant, es feu tan gran, ja podeu baixar, tan gran, que quan ell passava per allí, per el seu camp, i veia aquell nap que creixia a hores vista, deia, jo mira quin naborro, tu, quin napilongo, jo mira quin navarro, i no és de Pamplona, serà possible, quin nabot. Estic segur que este és el nap més gran del món. I va arribar un moment en què aquella hortalissa, aquell nabot, ocupava més camp. I pensar, hauré de collir-lo. Total que un dia, un bon matí, se'n va anar, després de tot aquell romancet que feia, se'n va anar allà, va alçar les mans als seules, es va arromangar, s'agarrar de les fulles del nap i anem a estirar, ¿vale? Cap a aquest costat. I estirar, i estirar, i estirar, i res. Va veure que la seva dona estava per ahí fent faeneta i la va cridar, Maria! Maria, Maria Castelló de la biblioteca, vine a ajudar. Maria! I la dona va dir, què? I ell va dir, vine! I els dos es ficaren a intentar arrencar el nap. I l'home alceu les mans, s'arromangà, s'agarrà de les fulles del nap, la dona s'agarrà de la cintura i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. I estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. La dona va veure que la vaca estava per allí pastant menjant herbeta i la va cridar i va fer vaca, i la vaca va fer mu, que volia dir què, i la dona va dir vine, i la vaca va fer mu, que volia dir vaig, ja sabem parlar en vacuno. I l'home, anem allà, s'arromangà, s'agarrà de les fulles del nap, la dona s'agarrà de la cintura, la vaca s'agarrà dels muscles de la dona, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. La vaca va veure que el gos estava per allí, saltant, perseguint unes papallones, que una amiga meua un dia me contà que estava amb uns xiquets i es va dir vaig a contar-vos un conte de papallones, i de seguida botà uno i digué, i de mamallones no? De mamallones no, de papallones. Estava perseguint les papallones i la vaca li va fer mu, que volia dir gos, i el gos no va fer guau perquè no era un gos castellà, era un gos valencià, un bodeguer d'eixos d'ahí, de pèl curt de l'Albufera. Digué bup bup, que és el que fan els gossos valencians. Què volia dir què? I la vaca mu, que volia dir vine. I el gos bup bup bup, que volia dir vaig. I allà que se'n van anar. I l'home s'arromangà, s'agarrà de les fulles del nap, la dona s'agarrà de la cintura, la vaca s'agarrà dels muscles de la dona, el gos s'agarrà de la cua de la vaca, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. El gos va veure que el gat estava allí prenent el solet. Mireu, el gat estava amb una pateta damunt de l'altra, en el cap així tirat cap arrere, els ulls tancats, la boca oberta, la llengua fora, estava així. I el gos
es va acostar i li va fer bup, bup, que volia dir gat, vine. Però el gat, el gat va obrir un ullet, va manejar així, ping, ping, com fan els gats, l'orelleta, i feu meu, que volia dir, que te creus tu que jo vaig anar ahir a cansar-me en lo bé que estic així prenent el solet. Però el gos aleshores li va fer bup, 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 que volia dir, gat, o vens immediatament o vaig a ir un mos t'arranc una cuixa. I el gat immediatament va fer meu, que volia dir, vaig, què? S'hi va anar. I l'home s'arromangà, s'agarrà de les fulles del nap, la dona s'agarrà de la cintura, la vaca s'agarrà dels muscles de la dona, el gos s'agarrà de la cua de la vaca, el gat s'agarrà de la cua d'eixe gos, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. D'allí, d'un forat, va eixir un ratolí que veient com aquells estaven allí estirant i que no podien arrencar aquell nap, estava revolcant-se de riure, fent la croqueta, partint-se el cul, partint-se el pit. Estava encara de riure. I el gat aleshores va fer meu i el va atrapar en la sarpa i li anava a pegar un mos que li anava a arrencar el cap quan el ratolinet va treure la pateta així i va dir aguarda un moment, jo puc ajudar-vos. L'home que estava agarrat de les fulles del nap es va girar. La dona que estava agarrada de la cintura de l'home es va girar. La vaca que estava agarrada dels muscles de la dona es va girar. El gos que estava agarrat de la cua de la vaca es va girar. Però el gat no es va girar. Sabeu per què? Perquè ja estava girat. Clar, i si estàs girat, te vas girant, te mareges. I el cas és que tots se quedaren mirant aquell animalet tan rechicotiu, tan feble, i digueren, tu que eres un animal tan rechicotiu que no tens força per res, tu que eres una merdeta d'animal, i ell va dir, un moment, sense faltar, Va, agarreu-vos una altra vegada. Ho va dir tan seriosament que digueren, vinga, va. I l'home s'arromangà, s'agarrà de les fulles del nap, la dona s'agarrà de la cintura, la vaca s'agarrà dels muscles de la dona, el gos s'agarrà de la cua de la vaca, el gat s'agarrà de la cua d'eixe gos i el ratolí s'agarrà de la cua del gat. Però mirem, un detall superimportant. El gos havia agarrat la cua de la vaca, així. El gat havia agarrat la cua del gos, així. Però el ratolí havia agarrat la cua del gat, així. I quan tu agarres una cua de gat així, no és per estirar, perquè així s'estira molt malament. És per a una altra cosa. El cas és que va agarrar la cua del gat, li va pegar un mos, i el gat botà damunt del gos, li va clavar les 18 ungles, el gos botà damunt de la vaca, bum, li va mossegar el llom ahí, la vaca, el gos mossegant-li el llom, va anar estirant darrere, la dona que se caïa, s'agarrà del pantaló del seu marit, de la cintura, i feu raga! I li va baixar els pantalons. I aquell home, amb el cul a l'aire, li entrà tanta vergonya que feu llum! Arrencar el nap. I el nap anà volant. I va caure damunt de l'home, que caigué damunt de la dona, que caigué damunt de la vaca, que caigué damunt del gos, que caigué damunt del gat, que caigué damunt del ratolí, però ningú es va fer mal perquè això és un conte. I tots s'alçaren, espolsant-se, i se quedaren mirant aquell nap enorme i digueren, quin nap! Mira un navarro! Quin napilongo! Anda el navazo! I el cas és que digueren, i ara què fem? La dona, que era una cuinera meravellosa, una fanàtica dels programes de cuina, del Masterchef, del Top Chef, del Junior Chef, de la mare que va de tots els xefs, se quedà mirant aquell nap enorme i digué, jo amb eixe nap vaig a cuinar-vos un plat de la cuina internacional valenciana que vos aneu a xuplar els dits. Un arròs amb fesols i nap, perquè amb un vaig a tindre prou. Va agarrar aquell nap,
El va tallar així a quadrats, el fica dintre d'una gran olla, ficar un pot sencer allí dintre de l'olla, i allò estigué bullint i bullint i bullint unes quantes horetes, i quan era l'hora de tirar l'arròs, un quartet d'hora abans, en això que vas passar jo per aquella casa, i vas sentir que feia tan bona oloreta que vas pensar, que estaran cuinant en aquesta casa que fa tan bona olor? De manera que vas tocar pom, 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 3 voltes, perquè en els contes sempre n'hi ha que tocar 3 voltes. Me va obrir la dona i me digué, què vols? Que esteu cuinant, que fa tan bona olor. Un arròs amb fesols i nap, perquè en un n'he tingut prou. Passa i te donarem un plateret. Em donaren un plateret. Estava tan bo que encara, quan me'n recorde, me xuple els dits. I em van contar com va anar la collita del nap. I quan acabaren de contar-me, em digueren, i ara si vols, vas i contes, vas i lo cascas. I això he fet, he vingut ací per primera vegada a dir-vos-ho en directe, en Telegodella o la biblioteca de Godella, a contar-vos com va anar la collita del nap. I conta, ja s'ha acabat, per la ximenera el gat i el nap se n'han anat. I un aplaudiment, si us ha agradat. Bueno, ja sé que esteu uns quants per ahí, Amparo Ortega, Esmeralda, Bea, Tatiana, Hermínia, Maria, Joan Domènech, el meu company que s'ha deixat la barba de Sant Pere, Reme Serradell, Yolanda López Lázaro. Bueno, molt agraït de que esteu ahí, de saber que m'esteu mirant. Griselda també sé que estava per ahí, des de Misiones en Argentina m'està mirant. I anem a guardar este nap i este ratolí, i ara li donarem paper a esta poma. Vaig contar-vos un conte de pomes. Segur que coneixeu un grapat de contes de pomes, històries de pomes, mites de pomes. La veritat és que els humans sempre hem tingut una relació molt curiosa amb les pomes. I ahí teniu la poma d'Adam i Eva, la poma de Newton, la poma de la discòrdia, les pomes d'Hipòmene i Atalanta. No sé, tinc un amic, Vicente Muñoz Puelles, que té un llibre preciós que es diu Manzanas, les manzanas de Cézanne, i que conta unes històries meravelloses, el Vicente Muñoz Puelles. És un gran escriptor. També podeu trobar llibres d'ell en la biblioteca. Però aquesta història i la poma de la discòrdia, que és una història xulíssima. Els xicons que m'esteu veient, si no la coneixeu, busqueu-la després en Google, que és una història preciosa dels déus grecs. Però aquesta història que us vaig a contar amb una poma és una altra història. És una història d'una princesa xinesa. Tots sabeu com són. Tenen els ulls rasgats, parlen xinès i saben fer una cosa que únicament 1.470 milions de persones, només 1.470 milions de persones, saben fer en el món, que és menjar arròs amb padillos. El cas és que aquesta princesa era molt capritxosa, era tan capritxosa que son pare, sempre que arribava el seu aniversari, li havia d'aconseguir o comprar alguna cosa absolutament extraordinària. I en anteriors aniversaris li havia aconseguit un unicorn. Ja sabeu que estan molt de moda ara. En un anterior aniversari li havia aconseguit també un au fènix. Els xiquets segur que l'heu vista, l'au fènix en Harry Potter i en les cròniques de Nàrnia, però molt abans de que aparegueren Harry Potter en les cròniques de Nàrnia, fa 4.000 anys ja era un animal sagrat per als egipcis, també per als grecs i més tard per als ginesos. I a més d'això, li havia aconseguit també una tortuga màgica. Sabeu per què era màgica? Perquè parlava 23 idiomes, entre ells el valencià amb accent del meu poble nadiu i del meu poble adoptiu, amb el valencià de Massanassa i amb el valencià de Godella. Quan arribava uno de Massanassa o de Godella li deien xerra amb la tortuga. La tortuga deia has vist la tia Pilonga, la tia Pilonga com està? S'entenia perfectament amb totxos de Massanassa, Alfafars, de Davipa i Porta Picanya Torrent, fins i tot amb els de Beniparrell, que no hi ha qui els entenga. Si n'hi ha algú de Beniparrell que em perdone que és una broma, Clar que s'entenen els de Beniparrell. Clar,
Aquestes coses, uno no va ahir al Carrefour o al Corte Inglés o al Mercadona i diu posen 3 unicornis, 4 tortugues màgiques i una... No, costen molt d'aconseguir. I el cas és que son pare havia gastat ingents, enormes quantitats d'esforços i diners en aconseguir totes aquelles coses. Com ja s'acostava l'aniversari de la seva filla, es va acostar fins a ella i quequejant, parlant botillós, tartamudeando, li va dir ja saps el que, bo, vols per al teu aniversari? Ja ho sé, va dir ella, i què, bo, vols? Vull una estrella. Però d'on vaig a traure jo una estrella? Va dir son pare. Ah, ja t'apanyaràs, però ni pero ni poma, ni pero ni poma. I com no me l'aconseguisques, no pense tornar a menjar, però ni pero ni poma. I no vull una estrella qualsevol, vull una estrella que no l'haja vista mai, abans ningú, però pum! Ella es va tancar en la seva alcova, en la seva habitació, i son pare saber que aquella cabuda que era la seva filla, a partir d'aquell moment no provaria mos i acabaria matant-se de fam. De manera que immediatament va fer confeccionar uns cartells enormes que van anar pegant per tots els cantons i les places de la ciutat, en els quals deia que aquell que fos capaç de mostrar-li o portar-li a la seva filla la princesa una estrella que mai abans l'havera vista ningú, s'emportaria un sac de monedes d'or. Per a que no veieren que parlava per parlar, va agarrar aquell sac de monedes d'or, el va carregar en una carreta i començar a passejar-lo per totes les places i els carrers de la ciutat. Les places i els carrers estaven empedrats, l'empedrat feia que les rodes traquetejaren, el traqueteig es comunicava al sac de monedes d'or i les feia rebotar, produint un soroll, un tintineig cristal·lí. Cling, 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 cling. La gent, quan sentia aquell tintineig, obrien les finestres, miraven cap a baix, veien la brillantor de l'or i començaven a somiar quines coses meravelloses es comprarien amb totes aquelles monedes. Entre un d'aquells que va obrir les finestres i va rebre la brillantor de l'or, hi havia un pescador que va tindre una idea, perquè vosaltres sabeu que hi ha dues classes d'estrelles. Hi ha estrelles en el cel i estrelles en la mar. Aquell no era un pescador qualsevol, era el millor pescador d'ostres de tot el mar de la Xina, capaç de davallar més al fons que ningú altre. I en aquell lloc, on només ell era capaç de davallar, bussejant, on arreplegava les ostres que feien les perles més valuoses i més fines, havia vist que hi havia una cova en la qual es refugiaven les estrelles de mar, i va pensar que segurament allí trobaria alguna estrella que mai abans l'hauria vista ningú. De manera que s'encaminà fins al port, va botar damunt de la seva petita barca, començar a remar fins al centre de la badia. Una vegada allí va tirar l'àncora, que s'enfonsà i s'enfonsà i s'enfonsà. I després ell es va capbussar i començà a bussejar i a bussejar i a bussejar i va arribar a aquell lloc on ella replegava les ostres que feien les perles més valuoses i més fines i va veure la boca d'aquella cova i s'endinsà per ella i al fons, va trobar una estrella que estava seguríssim de que no l'hauria vista mai abans ningú. La va embolicar en una tela de sac, la va ficar en la xarxa en la que ella replegava les seues ostres i començà a ascendir, a pujar cap a la superfície del mar, cap al sostre del mar. Però havia estat tant de temps baix de l'aigua, havia aguantat tant de temps la respiració, que semblava que els pulmons se li anaren a col·lapsar, a omplir d'aigua salada i a fer-li companyia als pols i a les estrelles del fons de la mar. Un moment abans de que això succeïra, fent un esforç sobrehumà, feu zum! Emergia a la superfície. Respirar l'aire vivificant, s'agarrà a la borda de la seva petita barca, pujar en ella, descansar un poc, i a poc, anar tornant cap a la vora. Una vegada allí s'encaminà fins al palau de la princesa. Va tocar 3 vegades perquè en els contes, si toques més o menys vegades de 3, les portes no s'obrin. Li va obrir el majordom. El va reconèixer perquè de quan en quan anava a vendre les seues perles valuoses al palau. I el cas és que li preguntà: «Què voleu, pescador?» «Mireu, vinc a mostrar-li a la vostra princesa una estrella que mai abans s'ha vist ningú. Passeu al fons, després de travessar 3 patis ajardinats i un estany ple de carpes daurades, trobareu una porta també daurada. Allí està la princesa». Ell va arribar fins a aquella porta, va tocar 3 vegades, li va obrir la princesa. «Què voleu, pescador?» «Mireu, vinc a mostrar-vos una estrella que mai abans l'ha vista ningú». «Ah, mostreu-me-la, doncs». Ell va treure aquella estrella, la va ficar sobre la seva mà.
Era una estrella roja, preciosa, i encara es movia, i la princesa va obrir uns ulls com a plats i se li van omplir de llum, però a poc se li van anar tancant i apagant, i aleshores va dir, ah no, però aquesta estrella no em serveix. Però per què? He arriscat la meva vida. Soc el millor pescador d'ostres de tot el mar de la Xina. No hi ha ningú que siga capaç de davallar tan al fons com jo, on jo he trobat aquesta estrella. Podeu anar al port i preguntar-ho, princesa. Estic segura de que tot això que em conteu és cert, pescador, però algú ha vist aquesta estrella abans que jo. Clar, qui l'havia vista? El pescador. Clar, és que si no, no hauria pogut atrapar la princesa allà, però aquesta era la condició, pescador, que ningú abans que jo podia haver-la vista. Clar, aquesta era la condició. El pescador se'n va anar d'allí a tornar l'estrella al lloc d'on l'havia agafada, perquè l'estrella no tenia ninguna culpa dels capricis d'aquella princesa. Els dies passaven i cada volta estava més demacrada, més prima, perquè només s'alimentava de suc de taronges de la Xina i d'aigua. I aleshores va arribar un home amb un barret punxegut, una túnica blava, que li arribava fins als peus tota brodada d'estrelles daurades. Portava baix del braç una tela de vellut, una tela de terciopelo, que és el mateix que el vellut. Una tela de vellut que embolicava un instrument òptic d'altíssima precisió, un telescopi. Heu de saber i conèixer que aquell era un astrònom, un científic, fabricant d'instruments òptics de precisió i estudiós de les estrelles. I el cas és que també va tocar 3 vegades a la porta del palau, també li va obrir el majordom i també li va preguntar: què voleu, astrònom? Mireu, vinc a mostrar-li a la vostra princesa una estrella que mai abans ha vist ningú. Ah, passeu. Després de travessar 3 patis ajardinats i un estany ple de peixos daurats, trobareu una porta daurada. Allí està la princesa. Ell va arribar fins a aquella porta, va tocar 3 vegades, pom, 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 i va obrir la princesa. Què voleu, astrònom? Mireu, vinc a mostrar-vos, princesa, una estrella que mai abans ha vist ningú. Ah, mostreu-me-la, doncs. I va dir, sí, però haurem d'esperar a que caiga la nit. Clar, haurem d'esperar a la nit. L'astrònom havia triat aquella nit a consciència, una nit de lluna nova, una nit sense lluna fosca, com la gola del llop. Apagaren totes les làmpades, tots els ciris, fins a l'últim faralet va ser apagat en el palau, i en la foscor més absoluta isqueren a les palpentes fins al jardí, on ell va plantar allí enmig el telescopi i començar a buscar, a rastrejar, a escrutar en la part més fosca de l'univers, una estrella que ell sabia que estava ahí, perquè els seus càlculs matemàtics i trigonomètrics així li ho indicaven, però per molt que buscava i rastrejava i escrutava, aquella estrella no apareixia. I la princesa, cansada, es va seure en la soca d'un xiprer i allí es va quedar adormida. I durant tota la nit l'astrònom seguí buscant i rastrejant i escrutant, i quan ja semblava que el fil de la nit s'anava a trencar, ja anava a començar a alçar-se l'alba, el dia, va aparèixer en el visor del telescopi aquella estrella que era tan petita, tan diminuta, que feia una llum tan tènue i llunyana, que semblava que en qualsevol moment desapareixeria. I ell cridà a la princesa: veniu, princesa, abans que s'apague. Ella, en una revolada, va arribar allí, va aplicar l'ull al visor del telescopi i va veure aquella estrella que era tan petita, tan diminuta, que feia una llum tan tènue i llunyana, que semblava que en qualsevol moment desapareixeria. I al principi els ulls se li van il·luminar, però a poc se li van anar tancant i apagant, i també va dir: ah no, però aquesta estrella tampoc no em serveix. Però per què? És la primera vegada que s'ha pogut veure, no existia l'instrument òptic suficientment potent com per a poder captar-la. Jo l'he fabricat sabent que estava allí. Vos no hauríeu pogut trobar-la mai de la vida ja, astrònom, però vos l'heu vista abans que jo. Clar, princesa, jo porto 30 anys darrere d'ella, sabent que estava ahí perquè així m'ho indicaven els meus càlculs. Vos no hauríeu pogut trobar-la ja, però aquesta era la condició, astrònom, que ningú abans que jo podia haver-la vista. Clar, aquesta era la condició. L'astrònom se'n va anar d'allí trist perquè pensava dedicar aquells diners a la ciència. Però els dies passaven i passaven, cada volta estava més prima, més demacrada, va caure malalta, semblava que acabaria matant-se de fam, però aleshores va aparèixer per allí un pastor. Portava una poma a les mans, amb la qual jugava, i també va tocar 3 vegades a la porta, i també li va obrir
el majordom i li preguntà: «Què vols, pastor?» «Mira, és que vinc a mostrar-li a la teua princesa una estrella que mai abans ha vist ningú». «Ah, sí?» «Sí. Però tu saps què ha dit el pare de la princesa, l'emperador? Ho sé perfectament, ha dit que si algú torna a mostrar-li una altra estrella que ja l'haja vist algú o intenta enganyar-la, li tallarà el coll. I així tot, pastor, vols arriscar la teua vida?» «Sí, així tot vull arriscar-la. Tu sabràs què fas. Després de travessar 3 patis ajardinats i un estany, trobaràs una porta daurada. Allí està la princesa». Ell va travessar aquells patis ajardinats, va mirar els peixos com brillaven en l'estany i va tocar la porta daurada 3 voltes. Li va obrir la princesa i amb veu debilitada li va dir: «Què vols, pastor?» «Mira, és que vinc a mostrar-te una estrella que mai abans ha vist ningú». «Ah, sí?» «Sí». «I on la portes?» «Ací». I li va mostrar la poma, i ella va obrir uns ulls com a plats i una boca com un rap, i digué: «Però estàs boig, te van a matar, te van a degollar, bota per la finestra, escapa't d'ací, com podries seguir vivint, sabent que tan jove i tan bonic com ets has perdut el cap per mi, però vés-te'n ja, mentre jo vaig a subornar al meu majordom, li donaré els diners que em demane per a que negue que t'ha vist, però vols o no vols veure l'estrella que mai abans ha vist ningú?» «Clar que vull veure-la, si sóc tan cabuda que sóc capaç de matar-me de fam». «Doncs obri bé els ulls i la veuràs». En aquell moment el pastor va traure una navaissa d'Albacete. I vosaltres segurament us preguntareu: com és que un pastor de la Xina tenia una navaissa d'Albacete? Perquè tenia un cosí germà que havia muntat un restaurant xinès en el carrer Major número 23 i l'havia enviada. I ell li havia enviat un yuan, que és una moneda molt menuda, perquè si alguna vegada vos regalen una navaissa heu de pagar-la amb una moneda menuda, perquè si no, diuen els d'Albacete que de navaixes saben molt, que si no, la amistat entre aquesta persona i vosaltres es tallarà. Ell va treure la seva navaissa autèntica d'Albacete, va agarrar la poma, la va partir per la meitat i li va dir: «I ara, obri bé els ulls perquè vas a veure una estrella que mai abans ha vist ningú». I es va girar cap a la princesa i li va mostrar aquella estrella i ella va obrir uns ulls com a plats perquè allí dintre hi havia una estrella. Ella va obrir uns ulls com a plats i una boca com un rap, però immediatament la neurona més llesta que n'hi ha en el nostre cervell, que és la neurona de la fam, començà a pitar pip, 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 i la va avisar de que ja podia tornar a menjar i que allò que tenia davant dels seus nassos era una poma i que les pomes es mengen, de manera que li va arrabassar la poma al xicón i... Quina fam que tenia! Se'n va anar corrents a avisar a son pare de que per fi algú li havia mostrat una estrella que mai abans havia vist ningú. I son pare estigué content de canviar la vida de la seva filla, la princesa, per aquell sac de monedes d'or, que al capdavall no eren més que això, monedes d'or, mai tan valuoses com la vida d'una persona, siga o no siga princesa. I diuen i conten que aquella princesa va créixer en totes direccions i també entrellat en sensatesa, en sentit comú, i va pensar que allò que havia fet no era més que una estupidesa de xiqueta rica, un caprici de xiqueta rica, i que mai més tornaria a posar en perill la seva vida de forma tan tonta. I diuen i conten que quan havia crescut en totes direccions i també en sensatesa, un dia va organitzar un ball. I en aquell ball es va presentar aquell pastor, ara ric, vestit amb fines sedes i amb bons brocats. I immediatament que el va veure entrar, el va reconèixer i pensar: ostres, este no és aquell pastor que una vegada em va portar una estrella que mai abans havia vist ningú, i els ulls li feren cling, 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 estrelletes. Però, amics i amigues, això forma part d'una altra història i temps hi haurà per a contar-la. Molt bé, pues a veure qui tinc per ací. Cristina Sancho, hola, Carmen i Cristina Morós, Jessica Latay, xulíssim, Nieves Roca, Carmen Rey, Maite Munera, Reme, Tatiana, Esmeralda, Gabriela Gum, Maika González, Wow, Rosa Ibáñez, Nurika Sicas, que, bueno...
Moltíssimes gràcies per estar escoltant-me. Jo pensava contar-vos també, però crec que se quedarà per a una altra vegada, el del rei que va ficar a les seues filles en tres gerres, però és massa llarg i només me queden 5 minutets. De manera que els 5 minutets que em queden vaig a aprofitar-los per a recitar-vos tres poemes de tres personatges que tenen molt a veure amb el món del llibre. Hola, Maru Díaz Macip, Emili Calvo, uh, um, Carmen Arnal, que és veïna meua, Gregorio Rius, hola, Nieves Roca, bueno, Mariola Pérez, qué bonito. La veritat és que és no és el mateix que gravar-ho perquè estàs en directe i bueno, però la gent te va dient coses per ahí i és molt xulo saber que esteu ahí. Bueno, de tota manera, este llibre, el del rei que va ficar les seues filles en tres gerres, vos el contaré. Mireu, faré una presentació a la Biblioteca de Godella i el contaré allí en directe i aleshores el podreu llegir i fins i tot, a lo millor, fins i tot hasta a comprar. Vaig a llegir-vos, a recitar-vos tres poemes d'este llibre, que és el meu best-seller particular de poesia. Porta 6 edicions, un llibre de poesia en valencià infantil que porta 6 edicions. Això és històric. Bueno, pues, de tres personatges que tenen molt a veure amb el món del llibre. I un es diu l'amiga, i diu així: he trobat un tresor, tinc una amiga. Mai no s'enfada ni crida, sempre somriu i m'anima. Mai no diu, ara no, i m'ajuda tant com pot amb els números, les lletres o quan estem fent esport. Té una veu que acarona i sap contar contes de dracs, de gegants, bruixes i fades i també de gent normal. Anar a escola amb ella és per a mi una festa, perquè, encara no t'ho he dit, la meva amiga és la mestra. També dedicat als mestres. Un altre personatge que és molt important, que som molt important en el món del llibre, són els narradors orals. I este poema li dedique al meu amic Llorenç, que potser estiga per allà dalt contant-li algun acudit o enredrant a Sant Pere. I es diu Els contacontes. I diu així: quin ofici tan bonic el de contador de contes, quan diuen això banariera, s'obrin totes les portes, fan entrar fades i bruixes, monstres, prínceps i dracs. Són gent franca, són gent lliure, tot ho fan amb la veu, són mags. I l'últim poema, dedicat a aquests personatges tan importants també, que són els poetes. Els poetes, no únicament els poetes que escriuen poesia, sinó tots aquells que ens ensenyen a mirar el món amb uns altres ulls, que ens ensenyen que el món es pot mirar de moltíssimes maneres diferents. Maria Matoses, per ahí... bueno, ara... Ximo Micó! Hola, Ximo Micó. Molt bé, este es diu Lego. Un xiquet jugant amb un Lego és un poeta buscant un poema. A voltes s'obren paraules o peces de dos, altres no hi ha manera de trobar una rajola esdrúixola. Les paraules grogues són millor que les verdes per a contar deserts o construir camells, però amb les verdes es pot dir un bosc, muntar una serp o alçar una palmera. Res de tot això es pot fer amb les paraules blaves, que tanmateix són necessàries per als poemes tristos i per a fer el mar. Un poeta jugant amb les paraules és un xiquet buscant un poema. I hola, Emi Calvo, ja veig que a més vos saludeu per ahir uns amb els altres,
i que hem d'acabar aquesta sessió en la qual us he contat la història de la princesa i l'estrella, la història del nap gegant, estos tres poemes poemes sense diminutius, i s'ha quedat per contar la història. Esta coroneta que n'hi havia així era la corona del rei que tenia tres filles i les va ficar en tres gerres, que us promet que quan se puga el presentaré en la biblioteca de Godella i us el contaré en directe. I moltíssimes gràcies per haver estat ahí i haver seguit esta sessió, i ens veiem pronte i tant de bo que ens puguem tocar, abraçar i parlar en directe i tot això. Adeu i fins a la propera. Ens trobem en els llibres o de viva veu.